I arribem a l'hora avui diríem de la felicitat, perquè és l'hora de l'Institut de la Ment, és el moment de parlar de psicologia, però com que avui ens toca que ens visiti la Carla Cachafeiro, és l'hora happy. Carla Cachafeiro, bona tarda, benvinguda. Bona tarda, Lourdes. La psicòloga dels moments feliços, de l'estar positius, d'ajudar a estar contents, però tot això a vegades se'ns fa com una bola, no? O a vegades hi ha moments en què quan la gent ens diu no, és que tens que veure-li la part positiva, estàs sempre feliç. Tot això, a més, adobat amb les xarxes socials, que avui tot és perfecte, que tot el que veiem són coses, o a l'extrem, o veiem coses terrorífiques com el tractament d'animals o dones, o tothom està happy, no? Tothom està, mira quina foto, estic aquí, estic allà, estic menjant això o l'altre. A veure, anem a trencar el mite, o què hi ha de mite, què hi ha de realitat amb això de que hem d'estar sempre buscant la felicitat i l'alegria en cada moment de la vida. Carla. Sí, al final és un mite en el sentit que ens pressionen molt per aconseguir ser sempre feliços, obviar les emocions negatives, o que es diuen negatives però no són negatives, són desagradables, però també tenen la seva funció. Llavors, sembla molt això, no? Que hem d'estar sempre bé, sempre feliços, i al final això ens acaba generant més frustració, perquè no és algo possible. No podem estar sempre al 100%, podent amb tot, és impossible. O sigui que tot això és una fal·làcia creada per la societat, no? Sí. L'estar sempre feliços és impossible, no? Per molt que ens ho diguin i per molt que ens diguin, perquè a més a vegades fa ràbia quan tu estàs atabalada amb alguna cosa que et diguin quina cara d'enfadada, no? Sí, o tranquil·la, que no és per tant. Sí, això. Llavors, com hem de reaccionar en aquests moments que nosaltres no tenim ganes de fer cara d'alegria perquè ens està passant alguna cosa, però la societat ens està obligant? Doncs escoltar-nos i ser fidels a nosaltres mateixos. I ara el que ens digui tranquil·la que no és per tant, pues, no engegar-lo, però potser obviar aquests comentaris. És bo que ens deixem sentir que estem tristos, que ens deixem sentir que estem enfadats? I tant. Vull dir, és el que els dic sempre als meus pacients. Aquestes emocions estan per una funció. O sigui, ja no venen de la part del cervell encara menys evolucionada que el còrtex. Llavors, és algo adaptatiu. Aquestes emocions estan per avisar-nos de que hi ha alguna cosa que no està funcionant. Una altra cosa és deixar-nos portar per l'emoció. O sigui, no vol dir que jo senti ràbia i hagi de començar a trencar aquí tot el despatx. Però sí escoltar aquesta emoció i el que té a dir-me i per què s'ha activat. I reaccionar en conseqüència. Normalment la ràbia el que ens impulsa és a posar límits. No? Quan em fan alguna cosa injust. Clar. I quant temps hem de deixar que sentir aquesta reacció? Perquè m'imagino que si ho deixem massa temps potser desenvolupem una depressió o un estat que no és adequat, no? Sí, aquesta és la diferència entre em deixo portar per l'emoció o l'escolto. Si jo em deixo portar per l'emoció, doncs caic en el cas de la tristesa, doncs amb el victimisme, amb el pessimisme, amb recrear, no? Al final jo genero aquests pensaments i em quedo atrapada en aquest bucle. En canvi, si jo accepto que puc estar trista, que és un moment que passarà, perquè totes les emocions passen, simplement ho escolto i actuo en conseqüència. Normalment quan estem tristos estem més baixos, no?, de to, estem com... Tenim ganes de retreure'ns una mica. Doncs, bueno, potser necessito pensar una estona sola i si necessito estar sola, doncs m'ho he de permetre, però no quedar-me aquí atrapada. No quedar-me amb, doncs ara em quedo sempre sola, m'aïllo a casa, no surto, no faig res. No, si trobem això sí que hem d'intentar sortir de casa, deixar d'escoltar aquests pensaments que ens estan fent mal, moure'ns. És veritat que, a més, quan fa un dia fosc o fins i tot la gent que viu en països que hi ha poca llum tenen una tendència a estar més tristos, a tenir menys ganes de fer coses? Sí, això s'explica perquè la llum solar ens activa la melatonina i és un precedent de la serotonina, un precursor de la serotonina, que és una molècula que ens fa... és com la molècula del benestar, per dir-ho d'alguna manera. Molt bé. De l'alegria, no? La de l'alegria seria més la dopamina. Aquesta és d'estar bé. Normalment, de fet, els antidepressius actuen sobre aquesta molècula, sobre la serotonina. És a dir, que el sol ens activaria. D'això potser que estem més acostumats a veure aquestes imatges de l'Àfrica profunda, amb els nens rient, jugant, saltant, i quan veiem imatges de països pobres amb fred, aquella tristesa a les cares i aquelles ganes de no fer res, no? Sí, la manca d'aquesta vitamina doncs, també ens pot posar d'aquesta manera. Quan deixem de tenir una reacció ràpida de canviar d'emocions? És a dir, quan som petits,
canviem molt ràpidament d'emoció. Podem estar plorant o enrabiats i de sobte doncs, ens fan una rialla o ens ensenyen alguna que ens agrada i se'ns ha oblidat ja el que hem fet. I de grans podeu arrosseguem bastant més. Sí. Per què es produeix aquest canvi? Es produeix perquè ho alimentem amb el pensament. O sigui, a mi em fa molta gràcia uns vídeos d'un home que es diu Borja Vilaseca per internet, que sempre diu que ens prenem els xupitos de cianuro. O sigui, jo potser m'he discutit amb el meu jefe i arribo a casa i li segueixo donant voltes i com m'ha pogut fer això, és que ja li val, és que no sé què, i el teu jefe ja no està, però tu segueixes igual d'emprenyada. O inclús també utilitza l'expressió de dutxar-te amb el teu jefe, no? T'estàs dutxant i en comptes de gaudir d'aquest moment de pau, tranquil·litat, estàs pensant encara i recreant aquest moment i alimentant la emoció, que és el que no ens convé. Clar, i això és el que no fa un nen petit. No. El nen viu al moment. Viu al present i punt. I demà s'ha oblidat que ahir potser li ve un petit record però ja no ho té amb aquella emoció tan forta, no? I de fet són més naturals realment. Quan un nen està emprenyat es mostra emprenyat. Nosaltres tendim a intentar reprimir-ho o a que no es vegi o perquè pues, o que no notin que estic trista. El nen si està trist plore i els hi va millor que nosaltres. Doncs l'actitud ideal quina és? Perquè tirar massa cap a l'alegria tampoc és bo. Aparentar-la m'imagino que deu ser el pitjor, que és el que està passant a les xarxes socials, sí, no? Perquè no estàs ni acceptant el teu estat amb el que et trobes i a sobre estàs simulant. Per tant, sí, això deu ser el pitjor. Les xarxes socials, abans ho parlàvem, abans d'entrar en antena, ens fan veure que totes les vides són meravelloses o que tothom fa coses precioses, que tothom... I això deu generar com unes enveges també, no? Sí, frustració, enveja... Pues no sé, jo potser estic al sofà de casa meva amb unes pintes de sofà, de diumenge, casa, que tothom ho fa, i estic encenen al mòbil, estic revisant les xarxes socials i estic veient tothom a la muntanya, de viatge, amb un supermenjar, quan jo tinc aquí potser el McDonald's del dia anterior. Sí. I clar, pues, aquesta diferència ens genera una mica enveja o potser frustració o... Sí, un buit, no?, de per què els altres estan visquent tan bé i jo d'aquesta manera, però realment és un engany. Perquè tothom tenim tot tipus de moments. Amb aquest aspecte hi ha un abans i un després de les xarxes socials, amb aquest paripé, amb aquest postureo, amb aquest demostrar o voler demostrar el que no som, no? Sí, només mostrem la part positiva, no? El que és adequat socialment, el que s'espera potser de nosaltres. I la realitat és molt diferent. I és el que dic, forma part de la vida de tothom. Tothom té un dia dolent, tothom s'emprenya, tothom té la roba d'estar per casa. M'imagino que dins de la consulta dels psicòlegs ja deu començar a haver una sèrie de tendències que fins ara no hi eren o que fins ara tampoc s'estudiaven, no? He caigut en la trampa d'estar pendent de la xarxa social, he caigut en la trampa d'estar sempre perfecta perquè en qualsevol moment algú em pot fer una foto o un vídeo i puc sortir a internet. Què està passant amb això? Comencen aquest tipus de consultes? Sí, aquest tipus de consultes i també amb els llibres d'autoajuda. M'he arribat a trobar el cas de, és que jo he llegit que si vull puc amb tot, que si... I estic visquent una vida que inconscientment m'acabo d'adonar que no era la vida que volia, no era la vida amb què jo em sentia a gust, no era jo mateix. O sigui, amb els llibres seria positiu que estan llegint llibres que els impulsa a canviar de vida o potser que també els està creant una tendència a no parar de llegir coses d'aquestes? Bueno, és que ara s'ha creat molt la moda aquesta de el secreto de la felicitat, la búsqueda de la felicitat, tot molt com si hi hagués una fórmula màgica i secreta per poder assolir la felicitat. I al final cadascú té el seu tipus de felicitat, cadascú té la seva definició. No? El que hem d'optar potser és més al benestar, que això ja és més equilibrat, és més... Bueno, de fet, Seligman, que és el pare de la psicologia positiva, va canviar la teoria de la felicitat per la teoria del benestar, perquè és algo com més assequible, més tangible. Totes aquestes tendències, que, com deies, dels llibres d'autoajuda que et fan repetir contínuament que tot és meravellós, que tot és feliç, perquè la gran tendència és aquesta, no? Sí. De tot el rato buscar la part positiva, que tot és per bé. Això està fent mal, al final? Sí, perquè tot en extrem és negatiu, al final. Sí que és veritat que no ens hem de deixar portar, no?, per aquestes emocions que ens arrosseguen a aïllar-nos o a ser agressius amb l'entorn, però sí les hem d'escoltar i no les hem de negar, sobretot. I hem d'acceptar que pues, les situacions del dia a dia no sempre són les que ens agradaria.
Llavors, les hem de processar, no sé, puc ser feliç, però no contínuament per tota la vida. Hi ha una nova manera de viure, que és la de ser youtuber, la de ser instagramer i tot això, no? I sobretot hi ha una tendència en la gent jove. Ara tothom es vol dedicar a això. Sembla que és la manera fàcil de guanyar molts diners i això està creant una expectativa falsa, també? Sí, podria ser, o sigui, no tothom està fet per ser youtuber. Sí que hi haurà gent que se li dona bé i puguin aconseguir aquesta vida. Però també és molt de l'aparença, no?, del que aporto als demés. I de que em vegin sempre bé. Bueno, cada cop hi ha més youtubers o més influencers d'aquests que mostren al seu costat de... Pues, aquesta no és una vida ideal. Clar. I esperem que segueixi així. Però aquesta gent està gairebé, no les 24 hores, però la major part de la seva vida enganxat a un mòbil, amb un braç allargat a l'aire, dient ara vaig per aquí, ahir mateix, aquí en el parc, hi havia 2 nenes que no tenien més de 7 anys, però escolta, estaven divines, també t'ho dic, però poder no cal, no?, a aquella edat, i estaven fent tot el recorregut i parlant a càmera com si tingués una experiència increïble, com unes professionals fent-se el seu vídeo per les seves xarxes, que, d'altra banda, jo crec que aquestes edats no s'haurien d'obrir les xarxes socials, però vull dir que la tendència és que són superpetites i ja tenen mòbil. Això ja ha sortit de casa. Els pares ja han comprat. Amb 7 anys tu no et compres un mòbil de la qualitat que poden portar les criatures d'aquí del país. A més que els que tenim aquí són molt més bons, poder, perquè hi ha més facilitat, no?, per adquirir-los. Llavors, doncs, ja hi ha aquesta tendència que des de petits el que no té mòbil ja és que és raret, no? I això també els hi pot crear com una frustració. Ha canviat la tendència i què fem? Els hi donem, no els hi donem? També se'ns ha creat la necessitat de que estiguin localitzats. On parem això? On hi ha la part positiva, negativa? Al límit, no?, de les... Sí. És difícil d'establir realment perquè és el que tu dius. Al final estem condicionats perquè el meu fill potser va a l'escola i tots els seus companys tenen mòbil i el meu, si no el té, pues, potser li començaran a riure d'ell o serà el raret o la rareta. Sí, li faran mobbing o li estaran fent la burla, és que és veritat, no? Sí, bueno, sempre acompanyant, és el que dic. Vale, potser jo vull que tingui mòbil, però vull que faci un ús concret. I vull que sigui conscient dels perills que pot tenir les xarxes socials i tot això. Jo ara que he fet xerrades a escoles i tal, els hi deia als nens, parlàvem una mica de les xarxes socials i els hi deia, jo no us diré com utilitzar les vostres xarxes, evidentment, però sí que sigueu conscients del que us podeu trobar i que potser penjar una foto a les vostres xarxes socials sense privacitat i sense res és com si pengéssiu una foto a la porta de casa vostra. Sí. Que hi pot accedir qualsevol. I quan fas aquest paral·lelisme, dius, jo no penjaria una foto a la meva bústia de mi. Però és que a les xarxes socials ho estem fent. I tant. Llavors, aquí potser prenen una mica de consciència, no se senten obligats, sinó que és d'ells mateixos que neix el, ostres, no, pues, això és perillós. En canvi, ara les darreres notícies a nivell internacional és que s'han trobat que hi ha moltíssims menors que estan penjant fotografies, fins i tot com amb alguna connotació sexual, simplement perquè allò els hi fa augmentar els likes. És a dir, ja s'han disparat, hi ha una bogeria per tenir més likes. Sí, avui dia, bueno, de fet, jo tinc cosines que fins i tot una aplicació que et diu quants seguidors has guanyat, quants seguidors has perdut. Sí, hi ha un control increïble de tot això. Arriba a ser obsessiu, no, això? Sí. Bueno, i problemàtica en el sentit de... Sembla que com més likes tinguis, més vals. O més popular ets, o més... I aquí està el real perill. Al final, la teva autoestima no ha de dependre de quants likes tens. I a costa la vida real, que pues, per no ser rebutjats a vegades no ens mostrem tal i com som. Però en realitat, avui hi ha moltes coses a través d'internet o d'Instagram que et diuen pots accedir a això si tens com a mínim tants likes. Ja arribarà un moment que en el currículum ens diran a veure quants likes tens? Espero que no, perquè llavors jo no trobo feina. Que tinc les xarxes socials molt abandonades. Jo és que m'he trobat moltes coses que dius, doncs estaria bé participar aquí, això, l'altre, i dius, bueno, has de tenir com a mínim tants seguidors. I dius, perdona? Per què, no? En quin moment ha canviat això? Sí, i dius, això, vull dir, a on arribarem? Tens que tenir
per lo menos pues, has d'arribar a 1.000 seguidors. Hi ha moltíssimes coses que a vegades pensem, com pot ser això? O d'una xarxa ja t'envien a l'altra, de l'altra a l'altra, i t'estàs passant el dia allà mirant, vols mirar concretament una cosa, però d'un lloc a l'altre, a l'altre, a l'altre, i t'has enganxat. Allò de miro 5 minuts, una cosa que tinc a internet, ha deixat d'existir. 5 minuts són 3 hores. Ara és el que emplena tots els nostres buits, no? Estic esperant a l'autobús i el que faig és xafartejar les xarxes socials. I tant. Vaig a esmorzar amb una amiga i en comptes de gaudir-ho, no, he de fer la foto primer, publicar-ho a l'Instagram, retocar-la... Espera, no mengis, sí, que he de fer la foto. Amb el que m'agrada a mi el dolç, que a vegades vaig a prendre alguna cosa i és com... O que ja te l'has menjat i et diu, ai, que no havia fet la foto. Però, escolta, això passa cada moment. Abans, al principi semblava, quan veies algú semblava estrany, però és que ara ho veus a tot arreu. Sí. A tot arreu ho està fent tothom i ja et quedes parat com el que espera que algú farà la foto, sí. espera que algú mirarà, no? Abans es venilla la taula, ara es venilla el menjar amb la foto. La veritat, ara ja ho mengem tot fred, perquè si vas amb algú que té que fer la foto del que vas a menjar, diu, ojo, no toquis, espera, has fet la foto, m'ho menjo, vinga. És molt esclau, això, en si, Sí. I jo crec que cadascú ha de trobar els seus límits. Si fins a quin punt això t'està realment aportant un benefici, que bueno, pues si estem contents tots, perfecte. O fins a quin punt et sents ja limitat d'alguna manera per tot això. Per les xarxes socials, per internet, pel mòbil. De fet, el primer aparell d'aquest tipus, amb aquestes connotacions, era la BlackBerry. Sí, que tothom la portava penjada del coll. Aquí, que jo vaig llegir en un lloc que es deia BlackBerry perquè BlackBerry eren les cadenes que duien els esclaus negres, els hi van dir així a aquelles cadenes. Ostres. I el que va inventar la BlackBerry va dir això serà com les cadenes dels esclaus, i ho va acertar de ple. Doncs sí, ho va aconseguir. És que ho va acertar. O sigui, d'allà hem anat generant un altre tipus d'aparell, però que ha acabat ser esclau. És que si no tens mòbil, jo crec que no et deixen ni anar a treballar enlloc. I no sabríem viure avui dia sense el mòbil. O sigui, és el que tu deies, no? Al final és un mecanisme de control, de saber on estan els teus fills, on està la teva parella, de, no sé, trucar i accedir-hi immediatament. A més, ja és obligat. Tu quan vas a treballar, si tu diguessis que no tens mòbil, et dirien, perdona? Sí, ja pensarien que alguna no va bé. O sigui, ja és obligat que tu tinguis mòbil i, a més, que tinguis WhatsApp. Sí. O sigui, ja és tota una sèrie de coses que abans eren optatives, abans al principi eren un luxe, i que ara és com de tendència obligada de que la tinguis. O sigui, tothom ja es dona per sabut que tu tens un mòbil, que tu estàs localitzable 24 hores al dia i que ja no tens dissabtes i diumenges per descansar, perquè dissabtes i diumenge potser acabes de tancar doncs, una entrevista que tindràs el dimarts o el dimecres o a les 12 de la nit algú s'ha recordat de dir-te, escolta, demà a la 1 tenim que fer això o l'altre. Sí, estem les 24 hores operatius. I si no ho estem, és el que dèiem en algun altre programa. La gent de l'altre costat s'estranya. És com, no m'està contestant, m'està ignorant. I potser és que realment el que està ignorant és el mòbil. Clar. Està tenint el seu moment de connexió amb la realitat. Però és que a més estàs obligat que si tu vols fer un parèntesis de descansar d'aquell aparell, tens que avisar abans a tothom. Sí. Estaré 2 dies totalment desconnectat, no m'envieu res. Sí. I segueixen enviant dient, encara estàs desconnectat al cap de 3 hores. Sí, 2 dies, encara em falta. Sí. I com ho vivim nosaltres? Això, i com ho viu això la persona en si, perquè tot això abans no passava. Ara tot aquest canvi l'hem de tenir, és a dir, cada vegada estem més enganxats a coses i cada vegada vosaltres també com a professionals teniu que anar canviant la manera de tractar, no? a la gent, perquè abans tots aquests problemes li passaven de tu a les persones i ara a nivell social doncs el problema que tenies amb una persona ara potser el tens amb 50 que t'han contestat en alguna cosa que has penjat i t'està causant una frustració, no? Sí, i també o sigui, hi ha aquesta part, però també hi ha la part positiva, que és la que es pot utilitzar per fer teràpia també, les xarxes socials, doncs, com comentàvem abans del programa, no? Per Skype hi ha un accés molt il·limitat també. Això també és la part de l'altre costat. Això és el bo, no? Que a vegades doncs, trobes un gran professional que està a l'altra banda del món. Mira, podria passar amb vosaltres. Algú està escoltant el programa de la Carla i l'està escoltant en català, l'entén perfectament, però està visquent a l'Argentina, no? O està a Alaska. I diu, ostres, doncs jo vull preguntar-li una cosa a la Carla.
Doncs gràcies a Déu que tenim les xarxes socials, Sí. gràcies a Déu que tenim aquestes videoconferències que ho podem fer des del mòbil i que podem fer aquestes consultes. És a dir, que la part positiva existeix i també està molt potenciada, el contacte internacional, que Sí. això és molt bo. I a més que pots seleccionar. I l'accés a la informació. I tu poses en el cercador, doncs vull això concretament, aquestes paraules, això, i amb aquest idioma, i tot això ens facilita moltíssim la feina. Sí. També ens deu facilitar molt imaginar-nos que ens passa una cosa que no tenim, no? Allò de dir, em sembla que tinc aquests símptomes, vaig a mirar. Sí, això passa, a moltes consultes arriba gent i diu, bueno, he buscat per internet, i segurament que als metges també els hi passa. Segur. I és com, bueno, aviam què has trobat per internet. Sí. Aviam quin autodiagnòstic t'has fet, quin és el tractament. Aquí. Clar, sí, perquè abans era l'automedicació, però ara ja és l'autodiagnòstic. Sí, autodiagnòstic i autoteràpia. Sí, I sobretot amb això, després acabem desencadenant amb llibres i amb gent que ho fa amb tota la seva bona fe, no ho dubto, Sí. però que no té els coneixements necessaris per donar el tipus de consells que estan donant. Mhm. Això, pots amb tot, jo què sé, pensa en positiu i tot anirà bé, això... Clar, perquè no tothom pot amb tot, no? Tens que estar preparat d'alguna manera, Cadascú no? té les seves capacitats, els seus interessos, el que se li dona Clar. bé. Igual que com et diuen, deixa-ho tot i comença de zero. Si no tens un ideal, si no saps fer res o si no t'orientes, tampoc pot ser cert, no? Exacte. Tens que tenir alguna base. Potser sí que puc, però puc amb 2 anys, no ara Clar. mateix i ja... I això és el que ens acaba generant aquesta frustració. I tant. Sí. Doncs qualsevol persona que estigui en aquest moment de dir, doncs mira, m'acabo de llegir això i és veritat, estic frustrada amb el que estic fent. Demà ho vull deixar tot i arranco de zero. Que no ho faci abans de consultar amb un professional. Que vigili. Demaneu hora amb la Carla o amb qui sigui. A l'Institut de la Ment estan acostumadíssims a orientar la gent. Fins i tot, si cal, es pot fer una hipnosis. Es poden fer Amb el moltíssimes doctor, coses. I tant. I vull dir, es pot anar lentament o es pot anar atacant-lo més d'arrel, no? Però sempre buscant una orientació. En totes les vessants, pot ser en la vessant emocional, en la de la feina, en qualsevol vessant es pot consultar, no? Amb un psicòleg o un psiquiatre. I tant. O sigui, sí, tota parella, de fet hi ha una eina que a vegades utilitzo que es diu Roda de la Vida i contemple la família, la parella, les amistats, la feina, el creixement personal, moltíssimes àrees. Fantàstic, molt bé. I a més, doncs mira, si sou joveníssims, la Carla també és joveníssima i us entendrà perfectament perquè segurament també us la trobareu per allà fent un cafè i compartireu doncs experiències i us orientarà, sobretot això, orientar quan tenim un dubte o quan ens sembla que ens estem obsessionant amb alguna cosa, amb allò que dèiem, doncs mira, és que no puc parar de fer fotos a lo que menjo, m'ho estic menjant tot fred, o demano 3 plats per tenir 3 fotos en comptes d'una i no sé on t'acabarà aquesta tendència. Doncs qualsevol tonteria que ens sembli que és una tonteria, doncs pot després portar una conseqüència, doncs ho podem parar a temps, o ho podem canviar o viure-ho d'una altra manera. A vegades és només viure-ho d'una altra manera, des d'una altra emoció. Doncs Carla Cachafeiro, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a tu. Per aportar sempre aquest toc d'alegria a la ràdio. Gràcies a l'Institut de la Ment també per estar aquí cada dimecres. Fins la propera.